Avui parlarem del Marep, el marc de referència per als enfocaments plurals de les llengües i cultures. Aquest document és un complement al marc europeu comú de referència per a les llengües. És el que ens orientarà i ens ajudarà a programar els elements culturals en una educació plurilingüe. També podem trobar el document original en francès amb les sigles CARAP i en anglès amb les sigles FREPA. Quan parlem d'educació plurilingüe, hem de parlar també d'educació pluricultural, ja que a cada llengua li acompanya una cultura. Fins i tot podríem dir que la llengua és l'exponent màxim d'una cultura. La cultura impregna el punt de vista sobre els continguts acadèmics, les destreses lingüístiques i els processos cognitius. S'aprèn junt a ells. El Marep ens proposa 4 enfocaments plurals de llengües i cultures que han d'estar presents en una educació plurilingüe i pluricultural. D'una banda, l'enfocament intercultural, és a dir, analitzar les diferents cultures que estiguen presents al context, que la diversitat tinga un lloc visible en l'acció educativa. El segon és el despertar per les llengües, descobrir totes les llengües que existeixen al centre, tot i no ser curriculars. El tractament integrat de les llengües, on es busca una major eficàcia i coherència en el tractament de totes les llengües curriculars. Per últim, l'enfocament d'intercomprensió entre llengües que pertanyen a la mateixa família, és a dir, aprofitar el que ja se sap en una per aprendre'n una altra. Per conèixer millor l'enfocament intercultural, podem dir que és basar-se en fenòmens propis de la teua cultura per comprendre'n una altra, com per exemple els menjars típics, les vestimentes tradicionals, la religió predominant. Cal posar-se en el punt de vista de l'altre i intentar entendre'l. El despertar per les llengües és bo que l'alumnat conega totes les llengües que estan presents en el grup, tot i que no siguin curriculars. Pot optimitzar els plans d'acollida per a l'alumnat nouvingut. Podem conèixer salutacions, descripcions senzilles, etc. El tercer enfocament plural seria el tractament integrat de totes les llengües del currículum, des d'un plantejament coherent, coordinat i cohesionat per tal que a l'alumnat se li facilite la reflexió metalingüística i siga capaç d'establir relacions entre unes llengües i altres, en el nostre cas amb el valencià, el castellà i l'anglès. Pel que fa a la intercomprensió entre les llengües de la mateixa família, en el nostre cas, el valencià i el castellà comparteixen morfologia i lèxic, ja que pertanyen a la mateixa família romànica i, per tant, tota la part de comparació i transferència entre una i l'altra és ben senzilla i es pot treballar fàcilment a classe. El Marep proposa el treball de la competència pluricultural i la desglossa en 7 subcompetències culturals globals que hauríem de treballar amb el nostre alumnat dins del programa d'educació plurilingüe i pluricultural. La primera de les 7 subcompetències és la gestió de la comunicació i es correspon amb ser capaç de gestionar la comunicació i resoldre conflictes, obstacles o mals entesos mitjançant la negociació. El desenvolupament personal
és traure profit d'aquelles experiències interculturals que es poden tindre a la vida quotidiana i posar en pràctica processos d'aprenentatge controlats. La resta de subcompetències són mixtes, ja que tenen a veure amb el que hem dit abans del desenvolupament personal i la gestió de la comunicació. Ser capaç de posar-se en el punt de vista de l'altre, tindre capacitats d'intercomprensió en determinades situacions, mantenir el control de l'acte comunicatiu i no estar neguitós, tindre una capacitat crítica del que està passant en una situació de conflictes i el reconeixement de l'altre com a igual a tu. Per a aconseguir aquestes subcompetències, el MAREP ens proposa una sèrie de recursos de descriptors culturals els quals podem treballar a la classe. Fins i tot ens dona orientacions per saber quins es poden treballar de manera més adient a cada edat. Els recursos s'engloben en 3 grans grups: sabers, els coneixements, és a dir, allò que cal conèixer, el saber ser, les actituds i valors, allò que cal voler, i el saber fer, els procediments, allò que cal per a construir. Respecte dels sabers de llengües, per exemple, saber que la relació entre les paraules i el seu referent és arbitrària. Pel que fa als sabers sobre cultures, un mateix comportament pot tindre un significat o un altre segons cada cultura. Un exemple en podrien ser les besades, un gest o un apretó de mans. Pot significar una cosa ben diferent en una cultura o en una altra. L'altre gran bloc de recursos serien els de saber ser, els actitudinals. Estan agrupats en 6 grups: atenció i respecte, ser sensible a reconèixer els diferents universos lingüístics i culturals, disponibilitat per implicar-se, intentar comunicar-se en la llengua d'un altre, actituds de coneixement i de centrament, o siga, tindre una visió crítica de per què així es fa així i en un altre lloc d'una altra manera. Adaptació és la pròpia capacitat d'observació de les llengües no familiars. Acceptar que es pot tindre una identitat bilingüe o plurilingüe i no solament monolingüe i monocultural. I tindre una bona actitud cap a l'aprenentatge de llengües i altres cultures. Per tancar aquest bloc, els procediments, les coses que hem de saber fer, estan agrupades en 7 blocs: observar i analitzar, identificar i localitzar, comparar, parlar sobre les llengües i cultures, utilitzar el que sabem per comprendre i parlar una altra llengua, interactuar i aprendre. Aquests descriptors, juntament amb els descriptors dels sabers i del saber ser, ens serviran per a programar les nostres activitats pluriculturals. En resum, el MAREP ens proposa treballar a l'educació plurilingüe i intercultural en 4 enfocaments: enfocament intercultural, despertar per les llengües, el tractament integrat de les llengües i la intercomprensió entre llengües que pertanyen a la mateixa família que s'haurien d'aplicar en qualsevol plantejament d'educació plurilingüe. Per aconseguir la competència pluricultural, que és l'objectiu final dels programes plurilingües, que es desglossa en 7 subcompetències, haurem de programar i treballar amb l'alumnat els diferents descriptors dels recursos sobre els sabers, el saber ser i el saber fer, que s'inclouran en la nostra programació d'aula i concretaran les actuacions educatives adreçades a aconseguir la competència plurilingüe i pluricultural de tot l'alumnat.